Bona tarda, benvinguts i benvingudes a l'Esport i Punt. Dos quarts de 8 d'aquest divendres 31 d'octubre del 2025, vigília de Tots Sants, en què repassem l'actualitat més destacada de l'esport de casa nostra. Avui anirem a Santpedor per conèixer els detalls de la Berga Santpedor amb en Jordi Casals, company d'Ona Bages, i el Toni Puiggròs del centre excursionista 2x2 del poble. També repassarem l'actualitat del cap de setmana i del Baxi Manresa, començant per la derrota a l'Eurocup contra el Başakşehir, i també sentirem què ha dit Diego Campo avui mateix a la prèvia del partit contra el Bilbao Bàsquet. Al tram final del programa parlarem de futbol, del futbol del Bages, a la tertúlia amb el Francesc Dalmau. Els parla Jordi Gibert des d'ara i fins a les 9 del vespre a Ràdio Sant Fruitós, a Ona Bages i al Twitch de l'Esport i Punt. Doncs avui, Pol Farell, bona tarda, estem tu i jo sols. Bona tarda, Jordi. Abans de començar a saber què et fa vibrar d'aquest cap de setmana, tenim un partit en joc, no?, d'aquí a casa nostra, que és el Manresa U22, que està jugant a casa, precisament, el 9 d'agost, contra el València Bàsquet. Saps com va això? No, de moment no estàs connectat, t'ho explico jo. Mira, està guanyant ara mateix el Baxi Manresa 37-30 en aquest segon quart del partit. Queden 6 minuts per arribar a la mitja part i de moment sembla que bon inici de la filial manresà. Molt bé, sí, aquest Baxi Manresa 22 que contra un rival que podríem dir que dintre d'aquest grup A és de la seva lligueta, doncs que de moment estigui parlant amb un més 7 al segon quart són molt bones notícies. Ja va sumar una primera victòria contra el Joventut la setmana passada, a veure si avui pot aconseguir la segona. Així és, guanyar aquesta segona i més a casa, no hi ha segurament un aire a l'equip de Nacho Juan per encarar aquest últim partit de la primera volta. Estic fixant-me amb la grada i bé, bona entrada per ser un partit del filial. Recordem que les entrades a la U22 són gratuïtes i que es poden acostar al 9 d'agost en aquests partits, que també es poden veure pel canal de YouTube de la Lliga U22. Ara sí, Pol, explica'ns què et fa vibrar d'aquest cap de setmana. Doncs a mi el que em fa vibrar m'he quedat amb el Manresa CBF, que pot aconseguir la seva primera victòria com a visitant, un desplaçament més fàcil, ja que és a Lleida, i davant un rival també directe, no has d'anar ni a Bilbao, ni a Galícia, ni a Cantàbria, ni a llocs tan llunyans, i per tant és un partit molt difícil. Ja ens ho diu sempre Rovirosa, que fora de casa és molt difícil guanyar aquesta lliga, però aquest dissabte se'ls presenta una opció molt factible de sumar la primera fora de casa. Doncs a veure si ho aconsegueixen les Magenta. A mi el que m'ha fet vibrar i crec que em farà vibrar aquest cap de setmana és el Club Futbol Cardona, que va aconseguir eliminar a tot un centre d'esports Manresa aquest dimecres a la Copa Catalunya amb un partit dur sota la pluja, 2-0. Van donar la sorpresa contra un rival que està 2 categories més amunt. I bé, aquest cap de setmana, a més, encadenen un altre derbi, aquest cas contra la Pirinaica, un altre equip de Manresa, a la Lliga, la primera catalana, que no s'atura el futbol de casa nostra durant aquest cap de setmana de Tots Sants, i a més coincideix amb un altre derbi, que és el joanenc, que visita el camp del Gimnàstic de Manresa. Per tant, aquest cap de setmana pendents del futbol, ja que el bàsquet sí que descansa, no, Pol? Sí, com que el bàsquet a nivell català atura la competició, tenim només competint els equips que juguen en competicions FEP, per tant, molt més futbol que bàsquet, això sí. Doncs, Pol, parlarem de bàsquet, parlarem de futbol, però comencem amb la Berga Santpedor, que tenim a punt aquesta entrevista. Doncs avui també ens acompanya amb nosaltres el Jordi Casals, company d'Ona Bages i Ràdio Santpedor, que ens parlarà d'una de les cites per excel·lència de l'esport bagenc
i també del Berguedà, la Berga Santpedor, que arriba aquest any a la 40a edició. I Jordi, tu has pogut parlar amb un dels organitzadors del centre excursionista 2x2 de Santpedor. Hola, Jordi. Hola, Jordi. Doncs sí, el proper diumenge 9 de novembre torna una de les cites més esperades del calendari popular i esportiu de la Catalunya central, la Berga Santpedor, i ho fa celebrant 40 edicions que any rere any han reunit centenars de participants disposats a córrer a peu als més de 50 quilòmetres de recorregut. Darrere tot això, evidentment, hi ha un equip d'organització que treballa durant mesos perquè tot surti com ha de sortir, i avui en parlarem amb un dels responsables que ho fa possible, el Toni Puiggròs. Toni, molt bona tarda i benvingut. Hola, bon dia i ben retrobada a la Ràdio Santpedor. A veure, com van els nervis? Com esteu a pocs dies, a poc més d'una setmana d'aquesta 40a edició de la Berga Santpedor? Bé, doncs estem il·lusionats perquè és un repte, això de 40 anys és són 40 anys d'història i és un repte de seguir mantenint l'esperit i l'esportivitat que caracteritza a la Berga Santpedor. Però bé, la gent sembla que respon de moment i de moment bones sensacions. Per qui no ho conegui, què és la Berga Santpedor? Bueno, ja qui no ho coneix, malament. Amb 40 anys malament, però segurament encara queda algú. Sí, segur. Bueno, és una marxa, ja no hi ha ni una carrera ni una ruta, és una marxa, és una marxa no competitiva que al final intentem que sigui el més evident pel participant a nivell de controls i de tot el que es va trobant, i intentem que sigui un esperit diferent. Entenc que cadascú a vegades va millorar el temps que fa any rere any, però també volem que sigui una trobada de famílies, trobades d'amics, una mica diferent. Té un esperit diferent la Berga Santpedor de tots els esdeveniments que es fan al voltant. A vegades està molt guai, està molt bé, i ens enorgulleix que a vegades ens trobem tres generacions de participants, no? D'avis, fills i nets, doncs, participant en una marxa que comparteixen aquest dia tan especial, no? Ara ho dèiem, no? Són 40 edicions, 40 anys d'història. Com va començar tot plegat? I com ha anat canviant, sobretot al llarg dels anys? Bé, jo al principi no hi era. Suposo que ha anat canviant tot molt. El fet de caminar no ha canviat tant. Al final sí que canvien les bambes i les xiruques i tot el que ha anat canviant i la roba, però amb la bicicleta sí que ha canviat molt, perquè abans eren unes bicicletes molt... Ostres, no sé, abans ho feien igualment, però eren com més rudimentàries, no sé, i ara ha acabat tot molt tecnològic, tot molt millorat, i ara ha arribat a un punt que amb les elèctriques doncs facilita tot això, tota aquesta ruta que no deixa de ser una ruta de mig llarg recorregut, que són quilòmetres, que a vegades sembla que dir, anem a fer la Berga Santpedor, però són quilòmetres, sobretot per la gent que corre o camina. Estem parlant d'uns 50, més de 50, no?, de quilòmetres? Sí, són uns 57 en bici i 52 caminant al corrent, que no deixa de ser una mitja ultramarató d'aquestes que estan tan de moda. Sí. De vegades venen a entrenar, els ultramaratons fan un anar i tornar quasi bé. De totes maneres, una de les novetats d'aquest any és la mini Berga Santpedor. Sí, també a l'hora d'incentivar aquesta familiaritat i aquest pares i fills, doncs, i també gent que a vegades no està tan preparada, doncs també vam creure evident provar aviam com respirava la gent, el fet de fer aquesta... Ja no és una Berga Santpedor, però bé, al final es sent aquest esperit i vas ja jovent, canalla, que no pot fer el llarg recorregut, doncs mica en mica també incentivar aquesta pedrera de Berga Santpedorencs.
Jo et volia preguntar què suposa organitzar una prova com aquesta, perquè, clar, implica travessar, ara ho dèiem, quasi una 60 de quilòmetres i diversos municipis. És a dir, a nivell organitzatiu, què suposa? Bé, ara ja està bastant pautat i ho portem ja... al final amb el voluntariat que hi ha a la Berga de Santpedor, doncs es pot suportar el fet d'haver d'avisar tots els ajuntaments, d'haver d'avisar tot les cases, d'haver d'avisar tot a nivell de Mossos. Hi ha tota una infraestructura que no es veu, que és a darrere, però ja fa mesos que estem treballant per tenir tot de permisos, permisos de pas. Sí, hi ha tot un treball a darrere de gent voluntària que sense ell no seria la Berga de Santpedor. Per vegades sí que hi ha una persona, en aquest cas soc jo, que estic al davant, que estic intentant de coordinar, però hi ha tota una sèrie de persones. Pensa que movem poder en el dia uns 100 voluntaris, però n'hi ha 10-15 que estan tot l'any rumiant aviam què i com fer la Berga de Santpedor. M'imagino que també heu de comptar amb la col·laboració d'ajuntaments, d'altres entitats, no?, que col·laboren al llarg de tot el recorregut. Entitats com per ser, no? A vegades tenim protecció civil, una policia, però llavors també al final són entitats que ens movem tots aquí a nivell de Santpedor, no? Doncs com l'Hivernal o d'altres entitats. Abans hi havia els maquis, entitats que estem aquí a Santpedor, que col·laborem nosaltres amb ells i amb nosaltres a nivell d'organització. Llavors dintre d'aquests 100 voluntaris segur que hi ha... tampoc els conec a tots, arriba un punt que no els puc conèixer a tots, però perquè el boca orella la gent es demana, però segur que hi ha molta gent de Santpedor perquè són voluntaris i perquè segur que estan implicats en diferents entitats d'aquí a Santpedor, teatres o gegants o diferents castellers, per exemple. Ara deies, no, que al llarg dels anys la cosa ja està bastant pautada, però quin és el repte més gran de muntar una marxa com aquesta? O quina és la part més complexa, la que acostuma a donar més mal de caps? Bé, dintre del grup que més o menys suporta això, doncs cadascú té les seves inquietuds. Això també... cadascú s'encarrega de petites parcel·les de la Berga de Santpedor i entenc que cadascú té per mi pot ser un gran problema, jo què sé, a nivell d'infraestructura de menjar, però clar, que ho porta ja ho té pautat i per ell és fàcil, només s'encarrega d'això. El fet de demanar permisos de carreteres, doncs segur que és una gran paperassa, però el que ho porta ja és fàcil per ell. El nivell d'informàtica de pàgina web, doncs també entenc que per mi seria impossible, però pel que ho fa és facilíssim. Facilíssim no, però cadascú té la seva parcel·la i cadascú té la seva feina, diguéssim, dintre de la Berga de Santpedor. Al principi deies una mica, no, la resposta dels participants, has dit que s'estaven engrescant. Com aneu d'inscripcions? Bé, a mi em deia això que diem de la pàgina web, les estadístiques d'anys enrere, que també per mi seria impossible, doncs hi ha qui ho porta i també això ens dona unes dades a nivell d'organització bastant importants, perquè s'han de comprar menjar, s'han de comprar samarretes, has de fer una previsió i diferents coses s'han de comprar i s'ha de fer una previsió òptima perquè surtin diners. I això fa que sigui bastant important el fet de tenir pautat la gent de les inscripcions. Ara anem bastant bé perquè dintre d'aquestes estadístiques, potser el tercer any o quart de tota la història que hi ha més participació. I jo entenc que també la mini Berga de Santpedor també ens està ajudant bastant a que això sigui possible, perquè és
és un mal de totes les curses que hi ha ara, de tots els esdeveniments esportius que hi ha, doncs que cada cop la participació va baixant en totes les carreres o curses que hi ha al voltant. Perquè, bueno, no sabem, de vegades ho parlo amb diferent gent que organitza i que de vegades no li donem una explicació. De vegades jo no sé si les noves tecnologies, ara tothom es pot baixar el track amb el GPS i poder-hi anar la setmana que ve. Però bé, jo entenc que si no fem l'esforç d'anar a aquestes cosetes organitzades, al final doncs no tindrem territori per sortir. La Berga Sant Padó poder és un esdeveniment que passa tot per pistes i poder no és el cas, però moltes carreres del voltant, d'arters, de valls, de navarcles, que s'organitzen, al final comencen a organitzar, comencen a marcar el seu track i es netegen corriols, es netegen espais que d'altra manera no es netejarien i que s'aprofita tot l'any per poder-hi passar, però si no s'apoya el dia de la carrera, el dia que hi ha l'esdeveniment, això no serà possible i al final no tindrem temps, no tindrem lloc per anar a voltar. Ara en parlàvem, no, d'aquesta mini Berga Sant Padó com a principal novetat d'aquesta 40a edició. Hi ha més novetats? Hi ha alguna cosa especial per celebrar aquests 40 anys? No, la veritat és que no. A vegades ens plantejàvem de fer moltes cosetes, però al final dius hem de seguir, tampoc hem de llançar la casa per la finestra i bueno, a través dels anys hi ha hagut moltes iniciatives, es van posar gots de plàstic, com uns gots es mira de treure els gots de plàstic també dels controls, però bueno, no acaba a nivell organitzatiu, llavors és un problema perquè aquests gots que es van regalar, aquests com uns gots de silicona plegables, doncs llavors la gent no els perdia o no els hi anava bé del tot perquè era una cosa nova i bueno, no ha acabat de quallar diferents cosetes que s'han anat fent. Cosetes estranyes que es fan sempre, doncs, no sé, per exemple, el fet de que les escoles de Sant Padó decoren una a una totes les marques de la Berga Sant Padó. Això ja fa anys que es fa i és una cosa que dius, bueno, totes les marques són diferents. Poder durant tot el recorregut no, però sí que n'hi ha moltes amb molts dibuixets i moltes frases d'ànim, no? Per acabar la marxa de la Berga Sant Padó. El que sí que els dies previs hi ha un acte, un fet, no sé com dir-ho, no? La penjada de bicicletes. Sí, bueno, sí, també eren les cosetes que el primer any doncs va ser l'efecte que es volia que fes, no? Sí que passa que pengen bicicletes a les faroles i sí que va ser l'efecte crida o boca-orella, però bueno, ja ho hem agafat com una cosa de cada any i es va fent aquesta tradició d'anar a penjar les bicicletes a les faroles de Sant Padó. I el timbaler del grup també. Tot el poble ple de bicicletes. No, la veritat és que sent de fora de Sant Padó xoca perquè si no ho saps passes, veus totes les faroles plenes de bicicletes i no saps de què va el tema. Ja, les coses a vegades, ara com ho dius, i m'ho han dit, sí, però també hauria d'haver-hi alguna cosa, alguna pancarta o alguna més xat que digués Berga Sant Padó, no? Que la gent entengués, no? Però bueno, al final també des d'un inici aquest hosti demanar què passa, no? Allà aquell poble que penja les bicicletes, a vegades també quan si coneixes algú altre de Sant Padó, doncs ja et pot explicar la història. Una mica de màrqueting també tot plegat, Sí, és un màrqueting encobert. Ja anem acabant. Jo et volia preguntar el dia de la cursa, com el vius tu personalment, com a organitzador? On ets? Què fas? Com ho segueixes tot plegat? Mira, jo a la cursa agafo molts nervis i estic pendent de passo tardes contestant mails junt amb l'Oriol fent mil, perquè jo què sé, has d'anar a veure aquest any hem hagut de
per exemple, a Sant Cugat del Racó, que és el punt de sortida de mig recorregut, doncs preveure un espai de pàrquing, però vulguis o no, ja perds una tarda, dues anant-hi, estàs tot unes prèvies molt entre nervis i cosetes que vols que funcionin, però el dia de la marxa, doncs, jo em sap greu, però no faig res. És veritat. Al final és coordinar que tot funcioni, que tot velli i que tot vagi com ha d'anar. Va solucionant petits problemes, petites cosetes que van sortint i està no sé, com a dalt d'un paraigües i que tot funcioni. No sé com explicar-ho, és una sensació estranya, perquè dius, ostres, tinc la responsabilitat, però aquest dia vaig amb un metge, aprofitant que jo estic voltant dintre de la marxa, diguéssim, en el recorregut, doncs porto un metge o una metgessa al cotxe i un desfibrilador, i si hi hagués algun problema que més un cop hem hagut de parar, rascades, caigudes, sempre s'ha d'estar atent, perquè dintre de les coses que també hi ha a la Berga de Santpedor és la sobredimensionament que hi ha al servei mèdic. Tot l'espai mèdic està molt sobredimensionat perquè tenim dos 4x4 en ruta, tenim una ambulància en ruta, tenim l'hospital de campanya, tenim metges a cada control, i llavors també tenim dues motos, que també 2, 3 motos, 4, depèn, fem grups, doncs en ruta, voltant pel recorregut, amb desfibriladors també a les motxilles i també per qualsevol incidència. Això de les motos també és una cosa que la gent ha d'entendre. A vegades et trobes, perquè ens ha passat, que la gent hòstia, hi ha unes motos ja demanen pas i ja intentem que vagin identificats i tot, però a vegades quan hi ha una urgència, doncs aquestes motos han d'intentar de córrer una mica més, ja piten, demanen pas, però la gent de vegades participant no acaba d'entendre que hi hagi una moto voltant per allà, no? Però bueno, al final és per ells i perquè qualsevol incidència doncs, que ho puguem salvar, que fins ara no hem hagut de fer-ho, però que sigui que hi hagi aquest punt que es veguin segurs. Vaja, que a nivell de seguretat i sanitari està ben coberta la cosa, Sí, això és una de les coses, perquè l'obligatorietat és una ambulància, i amb una ja faríem, i si hi ha algú doncs gros, però que no són 12, però bueno, des que ho vaig entomar jo ja hi havia aquest sistema mèdic i la veritat és que és una altra petita cosa que suma i que si ho has de preparar és engorrós, però un cop està en marxa, doncs la metgessa que ho porta doncs ho fa perfecte, això. Doncs ara sí que ja et faig l'última. Et volia preguntar una miqueta, mirant al futur, com t'imagines la marxa d'aquí uns anys? No ho sé. Jo em fa por aquest món tecnològic, perquè tothom ja queda pels grups de WhatsApp amb els amics que més els hi va bé, tothom ja descarrega el GPS i ho fa al seu aire el diumenge que ve sense que hi hagi gent i tranquil·lament, però no ho sé, el futur per part nostra crec que seguirà i que hi seguirem sent, però el futur a llarg termini, no sé, estan canviant les coses a nivell d'esdeveniments, la gent ens tornem, entenc, més individualistes i s'estimen més anar un cap de setmana tranquil·lament, però bueno, això no hi podem fer res, el món gira i espero que aguanti molts anys més d'aquesta manera. Doncs nosaltres també ho esperem. Toni Puiggròs, moltíssimes gràcies per passar avui per Ràdio Santpedor i molta sort. Doncs moltes gràcies, ens ho trobem l'any que ve si tot va bé. I tant, que vagi bé. Molt bé, bon dia. Doncs Jordi, gràcies per portar-nos aquesta entrevista des de Ràdio Santpedor. Nosaltres, quan falten 6 minuts per les 8 del vespre, ens fixem en què està passant al Nou Congost amb aquest partit del Manresa U22, Pol. Així és, el partit ja està al descans. De moment el Baxi
perd 43-44, 17-23 de parcial en aquest segon quart, molt ajustat. Quan comentàvem abans anava més 7, ara menys 1, però bé, és un partit llarg i que s'estira al final. Amb jugadors destacats del Manresa en aquesta primera part. Bé, tenim el més habitual de tots, ja que en cada partit, Jan Pomarola amb 9 punts i 4 rebots. També tenim a Guillem Nespler amb 6 punts, a Lucas Sánchez amb 7 punts. Bé, molt repartit també Marc Rosell amb 6 punts. 7 triples ja a la primera part, Déu-n'hi-do l'encert. Molt bé, sí. Fallem més el tir lliure, no? I s'estan cometent, veig, bastantes faltes perquè el València, no, ha llançat 18 tirs lliures i força efectius, 14 fets. Sembla que estan anant més a la línia de tir lliure. Sí, crec que l'equip de Nacho Juan el que busca és córrer, i quan corre llavors ja troba punts fàcils, i quan és més en estàtic ja quan penetra i genera busca tirs exteriors. Per això veiem tants triples intentats i no busquen tant el contacte a prop d'aro, com potser sí que ho fa més el València. Clar, la diferència, no? 22 triples intentats pel Manresa, 10 del València. Bé, anirem seguint què passa en aquesta segona part, que encara no comença, Pol. Nosaltres ara fem una petita pausa i tornem de seguida.
Doncs són les 8 en punt del vespre. Nosaltres ara continuem amb l'actualitat i ho farem amb la del Baxi Manresa. Som l'orgull de la ciutat. Som un cor que batega blanc-vermell. Som esport, som il·lusió. La passió ens fa caminar. Doncs el Baxi Manresa no va poder mantenir la bona dinàmica europea i va caure al Nou Congost davant del Başakşehir College d'Istanbul, un dels equips més potents de l'Eurocup. Això sí, el resultat final va ser de 67-81 en un partit en què els turcs van dominar des de l'inici. Partit espès dels manresans, on l'equip visitant va començar amb molt encert i va obrir una diferència ràpida al marcador amb un parcial de 4-15. Els manresans van intentar reaccionar, però el Başakşehir va mantenir sempre el control i va arribar al descans amb 12 punts d'avantatge. A la represa, els de Diego Campo no van aconseguir trobar el ritme i la diferència es va mantenir fins al final. Pol, si et sembla, comencem escoltant el capità Dani Pérez, que reconeixia després del partit que l'equip no havia estat prou fi. Jo crec que per guanyar un equip com aquests, no, que segurament és el millor equip de la competició, doncs, bueno, òbviament has de sortir diferent i has de fer un partit diferent, no, del que hem fet. Està clar que ens han faltat moltes coses, però bueno, sobretot en intensitat no podem estar per sota d'ells. Jo crec que a casa podem competir amb qualsevol equip, no? Almenys jo crec que aquesta ha de ser la nostra mentalitat, no? Però bueno, ja et dic, no hem sortit bé, hem anat tot el partit una mica allà per darrere i tot intentar-ho jo crec que no hem tingut un bon partit i bueno, ja et dic, hem de millorar pel partit de dissabte. Pol, era un partit que a les quinieles el Baxi, dius, és un equip inferior al Başakşehir, es podria perdre, però les sensacions van ser com rares, no? Bé, les sensacions més enllà del resultat, perquè com dius tu, és un partit molt esperable que es pogués perdre, perquè el Başakşehir, com bé dius, és el millor equip de l'Eurocup de carrer, amb una plantilla amb noms gairebé de nivell Euroliga, la majoria amb jugadors NBAs com el Malachi Flynn. Per tant, es podia perdre. Les sensacions són bastant dolentes, preocupants fins i tot en el cas d'alguns jugadors o a nivell col·lectiu en alguns moments del partit. No deixa de ser només un partit, però és com diu el Dani, no es pot sortir així. Ja sigui el Başakşehir, ja sigui l'Slav Wrocław, ja sigui el Madrid o el Bilbao Bàsquet de dissabte. S'ha de sortir molt millor, i a més el Congost. Sí, no, semblava que fins i tot el ritme de l'equip es contagiava al pavelló, que no hi havia potser l'ambient, tot i que sí que animava, però clar, veient com anava el partit, es va anar descafeinant l'ambient també, diguéssim que faltava també aquell caliu habitual. Sí, el factor Congost hi va intentar ser al principi, evidentment, clar, quan tu veus que a la pista no funcionen les coses ni en atac, ni en defensa, ni en energia, ni en esforç, tot i que l'equip ho intenti, però no surten les coses, també des de la grada et posa menys avall, com va passar amb els jugadors, que jo des d'allà baix veia com alguns jugadors, cap coach, frustrats, quan els canviaven, s'asseien a la banqueta amb les cares, pocs jugadors tenen el caràcter amb alguna jugada, Oval, per exemple, va ser dels casos gairebé únics en tot el partit, ha faltat moltes coses. A més, un Başakşehir que a mi em va donar la sensació que, tot i ser superior, no tenia el dia, fa bastants errors, no? Diguéssim que dius, si tens un Manresa una mica endollat, pot competir al partit, el pots acabar perdent, però a mi em va donar aquesta sensació. Dels jugadors contraris, crec que el seu pivot ens va fer molt de mal, i encara sort que es va carregar ràpid de faltes a cada quart, no? Que el van dosificar perquè cometia la falta, però estava guanyant sobretot a cau dirigir, diguéssim, en el joc interior. Bé, ja va ser habitual que el jugador interior rival faci un molt bon partit. En aquest cas va ser relativament discret, perquè va jugar només 17 minuts, 14 punts, 5 rebots, però sí, que va que rebia la pilota tenint la sensació de que si ell volia podia atacar-ho. Trevon Williams. Aquest Williams, sí. Podia atacar-ho perfectament i treure o cistella o faltes, sobretot si estava amb cau, també amb Golden. En el rebot també van fer molt mal, 13 rebots ofensius. Bueno, el rebot 44 del Başakşehir i el Baxi em sembla que es va quedar
amb 26 rebots en total. Bé, el Matthew Flynn, aquest jugador ex-NBA, no va estar bé a l'inici, No. a la segona part sí va aparèixer més, però clar, amb pinzellades de jugadors aquests que dèiem exteriors anotadors, com Holmes la primera part, després a la segona part, sobretot Hunter Hill, que va acabar amb, Hale va fer molt de va acabar mal. amb 17 punts, però van ser jugadors de rebre la pilota 5 segons, em faig 3 vots i la fico. Sí, eren... Clar, aquests no era un jugadors al joc màxim els coral, era un joc que anaven a buscar la seva cistella. Potser el més combinatiu era Williams, el jugador interior, que a mi em va sorprendre bastant. O sigui, anava a un ritme més que tant els seus companys com els jugadors del Manresa, una mica com Oval, en el cas del Baxi. Abans de fer l'1-1 i seguir parlant del partit, escoltem què deia Ocampo a l'acabar el partit sobre què caldria millorar. Entonces el nivel de concentración tenemos que mejorarlo, estar cerca del balón, pero a la vez ser consistentes a la hora de contener penetraciones también, bloquear el rebote en vez de mirar el balón es fundamental, porque a veces hay tiros de 3 y el rebote pues, genera mucha incertidumbre y hay que estar muy atentos. Un Ocampo que va sortir a fer aquesta valoració després d'una llarga conversa que va mantenir amb els jugadors al vestidor després del partit. No li van agradar les coses, va treure algun aspecte positiu, no? La intensitat d'Oval, que hi ha jugadors que van millorant, va jugar bastant Archie en aquest sentit, en un dia que l'equip no tenia el dia, que Knudsen també anava recuperant minuts, però esperem que demà veure una versió molt diferent de l'equip. Sí, està clar que no va sortir content al campo del partit perquè, com hem dit, no es va veure aquest Baxi reconeixible, aquell Baxi amb la seva identitat de joc, tant en atac com en defensa, com en sensacions, com en caràcter, en energia, en atreviment. Només en pinzellades d'Oval durant el partit, però pocs jugadors més van aparèixer en aquest sentit, davant un equip que va anar fent mica en mica, tampoc fent res d'altre món. Del partit va destacar a Oval i a Obaso, Hannah Retin, a nivell d'intensitat, de defensa, que la resta de l'equip no l'estava tenint. No sé si tu a peu de pista vas veure alguna reacció més d'Ocampo, que jo estava allà dalt a la cabina de premsa. Bé, sobretot molt que ha ficat en alguns moments i fins i tot en connexió amb Dani Pérez amb coses tàctiques, potser que alguns jugadors, en el cas d'Olinde, una jugada que no s'enterava ben bé de què havia de fer i es mirava al campo i Dani com dient, ara què? Jugades també... Hi ha gestos de Dani Pérez de molta frustració amb els seus companys en certs moments del partit de que no m'esteu entenent. Sí, no, ell és el director de joc a la pista quan està jugant i en aquest sentit, doncs, el cas d'Olinde és el que vaig poder veure més clar, però també molt moments Ocampo amb Benítez com enfadat, que no feia bé les coses, no porta uns partits una mica potser més fluix. Sí, aquella efervescència inicial, no?, que ens havia agradat, l'hem perdut una mica. A veure si la recuperem aquest cap de setmana. Abans de parlar del partit de demà, fem aquest 1-1, va. Doncs comencem amb, precisament, Hugo Benítez. Superat. En atac no va dirigir bé l'equip i va estar incòmode en tot moment. Només un rebot i una assistència, en defensa tampoc es mostra sòlid. Dani Pérez. Històric. Jugador més partits disputats de competició europea amb el bàsquet Manresa en un dia que va repartir 4 assistències més. No es pot quedar amb 0 punts. Estava emprenyat tot i haver fet això, Dani Pérez. Retin o Basohan? Irregular. Entre el partit de Salònic i aquest darrer hi ha d'haver un intermedi. No va notar cap tir de camp en 20 minuts sense ser una amenaça real, tot i la bona defensa. Agustín Oval. Esperançador. L'única bona notícia del partit és l'uruguaià, que segueix rendint a un gran nivell. 15 punts, 5 rebots i 2 recuperacions. I sobretot mostra caràcter i esforç en cada jugada. És que no frena, és tot el partit accelerat, Oval. Max Gaspar. Directe. Va jugar 11 minuts sabent en tot moment què havia de fer, amb menys 0 menys, però convençut. Té millor generació que Plummer i amb això ho dic tot. Àlex Reyes. Lluitador. Una molt bona defensa de l'equip rival, com el dia del Gran Canària, va obligar a buscar solucions davant els problemes d'encert exterior, però insisteix sempre i ho intenta en cada atac, agafant la responsabilitat. 13 punts, 3 rebots i 5 faltes rebudes, més 9 a mitja pista. Gustav Knudsen. Desplaçat. Fins que no agafi ritme competitius no se pot valorar. Ara mateix juga i no cometa errors clars, però no porta gaire. Luis Olinde. Amagat. Sempre que juga suma, però no pot tirar només 5 tirs en tot el partit, dels quals només en va ficar un i també va fer només un rebot. Cal que porti més.
Marcis Steinbergs. Desencertat. Va ser el jugador que més va jugar. També ha fet del rendiment de l'Inde. En atac, desencertat amb 1-5 en triples, cal que trobi més situacions d'avantatge per sumar punts. Grant Golden. Intermitent. Va intentar només 5 tirs de camp sense tenir incidència en el joc, tot i deixar bones passades. Anímicament no estava bé. Cao. Oblidat. Alguna esmaixada, però se la va buscar poc en atac i en defensa novament superat, aquesta vegada contra interiors menys dominants. Archie. Principiant. 7 minuts i cap tir intentat. Sensació que encara està molt lluny d'un nivell òptim i ara mateix no et dona gaire pista. Diego Campo. Superat. En cap moment va veure un bon joc ni en atac ni en defensa, independentment de l'encert, i el Diego no va saber respondre a aquests problemes, també que ficant-se una mica massa en l'habitatge. Li van treure tècnica també als àrbitres al Campo, no? Que va tenir alguna disputa, més d'una amb ells. Crec que ha salvat a Ubal, que era lògic, no? A Reyes i crec que Max Gaspar, no? La resta, més o menys, han sortit escaldats per una banda o altra. Dani Pérez. Dani Pérez el salvo en aquest sentit perquè és que és un jugador veterà, és un jugador ara mateix amb un rol més enllà del que t'aporti pista quan a punts, quant a rendiment immediat. Amb aquestes 4 assistències no va fer cap punt, això sí que em preocupa una mica perquè llavors no té amenaça ofensiva i això el rival també ho nota quan està al Dani pista, però bé, sobretot jugadors com Benítez, que tot i que amb 10 punts amb 0 d'avaluació, perquè és que clar, aquests punts a vegades són amb bones penetracions, però amb triple 0 de 3, veig que estem en una posició molt poca cau, també Golden a les continuacions, el 2x2 últimament està fallant una mica i clar, si no hi ha generació... Sí, de fet el que deies abans, no? Potser genera més Dani Pérez quan és a pista a nivell de joc col·lectiu que no pas Hugo Benítez. Bueno, el que es passa, que és una realitat, és que no tenim aquells exteriors anotadors que generin, com el cas de la Sahir amb Halo Holmley, o com el cas de molts equips que ens trobem, que gairebé tots tenen aquests perfils, nosaltres no els tenim, i si llavors la generació a través del bloqueig directe entre base i pivot no surt com ha de sortir, que hi ha dies que va molt bé, però altres dies no funciona, ens passa el que ens va passar l'altre dia. De fet, ho vam preguntar fa 15 dies, crec, no? Que què reforçaries d'aquest Baxi Manresa? I hi havia dos grups, no? Uns que apostaven per joc interior i l'altre per aquest jugador generador, aquest 2, aquest 3 que generi més Cameron Hunt de l'any passat. Sí, bueno, de fet, crec que Diego Campo després en parlarà, perquè se li ha preguntat sobre aquesta situació entre què passa quan no hi ha Plummer i quan sí hi és. Sí, ho escoltarem en però breus. Bé, realment és això, potser, quan no està Plummer falten punts, evidentment, clar, et quedes amb 67 punts, a Madrid també en fas pocs, i clar, si guanyar partits contra rivals d'aquest nivell és molt complicat, i si el Reyes tampoc està encertat, fiques 2 triples en tot el partit, poca cosa pots fer. Doncs mira, ja que ho has començat a comentar, anem a escoltar la prèvia d'aquest migdia amb Diego Campo. Escoltem què ha dit el tècnic gallec a les preguntes que li fèiem als periodistes. Bueno, com heu passat aquests dies des del partit últim? Una mica que heu volgut reforçar després de com va anar el partit de dimecres. Bueno, básicamente debemos saber cuál es el nivel del Eurocup y en concreto de algunos equipos que el nivel es altísimo y entonces exige mucho de uno mismo. Y creo que eso es bueno, porque siempre que te exige una competición, jugar a tope, defender a tope, jugar inteligente, saber cuándo hay que correr, saber cuándo hay que parar, pues creo que es bueno y podemos adquirir muchos aprendizajes del partido del miércoles. No. Doncs parlaves l'altre dia que era important tornar a tenir un bon inici de partit. Com podeu treballar això? Sí, más que bon inici es desde el principio hasta el final estar muy concentrados pensando en lo que toca en cada momento y jugar con la intensidad adecuada. Entonces eso no puede ser que el minuto 1 lo hagas, en el 3 no, en el del 10 al 20 sí, después no. Necesitamos continuidad en los dos sentidos, a jugar con la intensidad adecuada, que no siempre es al 100%, no, en la que exige cada momento, y después en la concentración, es decir, estar pensando en cada momento en lo que tenemos que pensar, no en si fallé anteriormente, pues el árbitro pitó mal, o si tenía que hacer esto y he hecho esto otro.
I el tema del Congost, després d'un partit el dimecres, doncs que la gent va sortir una mica decebuda i tot això, com esperes el públic de cara a aquest partit? Bueno, es que tenemos que entender contra quién jugamos. Es un gran equipo. O sea, el otro día jugamos contra un base que ha metido recientemente 50 puntos en la NBA. Entonces, claro, eso es difícil y nos es difícil. Y nosotros tenemos jugadores, bueno, que tienen que ir aprendiendo y que tienen que ir jugando en este nivel. Y no hay nada, no puedes adquirir ningún aprendizaje si no lo vives. Entonces, bueno, primero espero un poco de entendimiento sobre quiénes somos y dónde estamos. Y después, insisto, los jugadores se esfuerzan muchísimo, podemos fallar o no, pero se esfuerzan muchísimo. Entonces creo que a gente que se esfuerza mucho, que continuamente pelea y sigue, bueno, pues evidentemente yo soy el primero que les quiero apoyar, les quiero exigir, pero apoyar mucho. Entonces el público estoy seguro que todo esto lo entiende y nos va a apoyar a tope para crear un buen ambiente de cara a competir bien durante todo el partido. Pasando ya a Bilbao, uno de los jugadores nuevos insignia de este año es Justin Jaworski, que viene de hacer su mejor partido en lo que llevamos de ACB. ¿Cómo crees que puede afectar su juego a nuestro juego y cómo lo estás viendo? Bueno, Jaworski es un jugador que tiene mucho impacto en la anotación desde el tiro de 3 puntos y luego como vas como un loco a defender el tiro de 3 puntos es capaz también de penetrar, finalizar bien y pasar el balón. Creo que es un jugador que impacta siempre en los equipos que está en la competición, pero no es solo él. Creo que los bases y escoltas tienen de todo y considero a Hilliard una escolta que a veces juega de 3 y es capaz de tirar de 3, capaz de finalizar con la derecha, con la izquierda, pero lo mismo con los dos bases, que ya son dos bases habituales de la ACB que llevan el equipo muy bien. Creo que son la continuación del entrenador de cómo quieren jugar. Es un equipo que está muy organizado y aprovecha muy bien los jugadores que tienen. Bueno, es un rival que y además viene de jugar partidos y ganar con solvencia. El otro día en la FIBA Eurocup, los 2 partidos en casa, contra San Pablo y contra la Andorra, los ha ganado con solvencia, jugando bien y con el último cuarto pues pensando más en el average que no en el partido. Así que demuestra el gran nivel que tiene, que yo creo que viene fundamentado por ese dominio que tienen los jugadores exteriores. Sempre parleu del joc del Jaume, que és un entrenador que ho té tot molt controlat, els seus equips. Què heu de fer per desarticular una mica aquesta organització que tenen els equips del Jaume? Bueno, es difícil romper ese equilibrio porque igual que hablaba de estos jugadores experimentales, luego tienen a Trigby dentro que sabe jugar mucho. Ahora mismo intimida, sabe pasar, finaliza de diferentes maneras, entonces tiene un muy buen equilibrio. Es un poco donde se basa el juego del Bilbao y donde el entrenador tiene mucho impacto porque son muy disciplinados y juegan, como tú bien dices, a lo que quieren en cada momento. Entonces debemos ser muy proactivos. Debemos jugar con confianza, debemos jugar también con paciencia, entender que a veces puedes jugar rápido, a veces la defensa hace un buen balance, pues no puedes jugar en carrera, si jugar 5x5, ir elaborando las cosas. Creo que combinar la intensidad con la paciencia, tener ese equilibrio para entenderlo y luego realizarlo y luego hacerlo bajo estrés, pues será importante. Doncs aquest era Diego Ocampo, avui fa una estona al migdia, quan valorava aquesta prèvia amb el Bilbao Obas. No sé què voldries destacar del que ha dit, Pol. Bé, del Bilbao Bàsquet, com m'ha dit, és un equip que sap que juga, que ja potser està amb les idees ben acoplades ja en aquesta inici de temporada. Com bé era ell, el Bilbao Bàsquet arriba bé, almenys en quant a resultats. A la FIBA Eurocup, en aquesta quarta divisió europea, va perdre el primer partit a casa de 3, però després dels 2 següents a fora els ha guanyat de 54 punts i de 51 punts. Déu-n'hi-do. També entenem que el nivell de la FIBA Eurocup és... Aquesta setmana ha jugat a Tbilisi, diguéssim, no? No sé on està això. Això a Tbilisi és Geòrgia. Vull dir, ja sabem quin és el nivell de l'Eurocup. En el cas de l'ACB, venen de... Sí que van guanyar 2 partits, com ha dit, amb solvència a casa contra l'Andorra i també contra el Burgos, però fora van perdre contra la casa de l'Unicaja, una pista molt complicada, i de pallissa a casa del Joventut per 32 punts. És a dir, és un Bilbao que potser juga millor a casa que fora, però com ha dit, amb jugadors molt perillosos,
que ha de tenir en compte. Clar, és el que dèiem abans, no? Que el Manresa ha de sortir amb un més endollat del que vam veure l'altre dia, si no començarà a patir el Nou Congost. És el que deia Dani Pérez, o sigui, el que no pot passar és que et guanyin en coses com intensitat, energia, esforç, lluita, caràcter, el rebot, en coses així. El Baxi ha de ser el millor del partit en cada enfrontament, i més en casos com el Congost. Clar, el Congost, si et guanyen en aquest sentit, ja la resta és molt més complicat. Et volia preguntar una mica per aquests jugadors del Bilbao. En destacava un Diego Campo. Què ens pots dir? Alguna peça més a tenir en compte? Bé, destacava sobretot, li preguntaven sobre Justin Jaworski, aquest escolta notador que promitja 12,5 punts, amb 6 triples intentats per partit. És un jugador que tira molts triples, potser en pot tirar el dissabte 10 i que no ens sorprengui, i per tant s'ha estat molt a sobre. És potser un cas també com Reyes, que cada vegada que té l'opció de tirar, tira, però ell més sobre vot. També parlava dels seus bases ja experimentats amb diverses temporades de la CB, com són el Melvin Panzer i Harald Frey, també molt bons intents de joc. També Hillier, aquest 3 veterà, amb experiència ja a la CB, també és molt perillós, amb 10,5 punts de mitjana, i sobretot també a l'interior, a part dels nous fitxatges, el cas de Hilliason, un 2,15, una de les torres de la CB. Tornarem a patir, doncs, amb un jugador interior que ens portarà una mica de corcó, no? 1,3 talls per partit, rebots 7 per partit, 3 ofensius. És un jugador que patirem, això està clar. Veurem fins a quin punt, si és molt, si és poc, si és com el dia de Xemaní o el de Tavares, com el dimecres. Esperem que l'equip, en aquest sentit, vagi millorant en l'emparellament amb aquests tipus de jugadors al llarg de la temporada, perquè si no tenen un problema. I a veure si el rebot defensiu el podem controlar més. I pel que veig dels seus jugadors, també destacar que ha començat bé la temporada el Panzer, no? El base que comentaves tu, que és dels jugadors que ha tingut millor valoració aquest inici de temporada, més enllà de Hiller, no? I Jarkowski, que són els dos jugadors interiors exteriors que destacàvem. Sí, de fet, Melvin Panzer, que ja és jugador de l'únic de Màlaga, l'únic que es manté cedit al Bilbao Bàsquet, on ja porta, em sembla que 3 temporades o unes quantes, i per tant és un jugador molt sòlid, també molt bon defensor, per tant pot ser que si està en Benítez torni a patir, i esperem que no faci, que no tingui un mal dia dissabte, però sí, no. Els dos bases fan jugar molt bé l'equip, juguen molts minuts també, 21 i 20, i per la resta, sobretot, sí que els nous a la pivots també són perillosos, un esquerrà i un altre també que tira molt bé de 3, que són molt mòbils, però no he sentit, jo crec que amb Molinda i Stenbés no patirem. Panzer, que és suec, però ja té nacionalitat, compta com a jugador espanyol, diguéssim, a l'hora té cupo, és un jugador amb cupo. Dit això, un pronòstic del partit abans de passar al repàs de la jornada? Bé, jo crec que jugant a casa soc bastant optimista. Ara mateix la victòria és fundamental, perquè és que estem 13 amb un balanç d'una victòria i 3 derrotes, i veient el calendari, jo crec que jugant a casa contra el Bilbao Bàsquet, que sempre se'ns dona bé el Congost, espero la victòria, i més 10, més 15, veient de com venim el dimecres, seria l'ideal. Molt bé, doncs jo també estic confiat. Jo crec que hi haurà reacció, i que veurem el més 20 al marcador. Vinga, va, anem ara a fer el repàs de la jornada quan falten 6 minuts per 8:45 del vespre. Doncs ja hi haurà alguns equips que faran pausa i podran prendre panellets i castanyes, però alguns hauran de jugar. És el cas del futbol. I en clau local, Pol, el fruitosenc, t'explico que juga demà a les 6 de la tarda, rep el Sant Vicenç amb l'objectiu de sumar una nova victòria que ajudi a mantenir-se en aquest liderat que comparteix amb el Navàs
El rival és setè amb 5 punts menys que els blancs i verds, verd i blancs, i mentrestant el filial visitarà el camp del Santpedor diumenge a les 5 de la tarda, també per intentar acostar-se a la part alta de la classificació. No tenim ni l'ASFE de bàsquet ni de voleibol jugant, per tant, Pol Farell, què destaquem del bàsquet? Com bé dius, ni el Pedro Pinto ASFE ni el segon equip femení ni el masculí juguen aquest cap de setmana. Tampoc juguen els Cebertés ni els 3 equips de primera catalana, la Salle, el Sant Vicenç i el Sant Joan. Per tant, tenim, per començar, el Manresa CBF, l'equip femení de Lliga que juga a la Lliga Femenina 2, el grup B, l'equip de Mar Virosa que visita una pista bé complicada, com és la del Robes Lleida, un partit que es preveu molt igualat entre dos equips que estan empatats a la classificació, una victòria i 3 derrotes amb dos conjunts. El Lleida, que ve de perdre a la pista del Telenom Buem Mataró per 17 punts, i el Manresa ve de perdre a casa en un partit molt ajustat, però si us sembla bé, primer escoltem quin és l'entrenador Mauro Virosa sobre el rival d'aquest dissabte. Sí, és el que dius, no? Viatgem, però viatgem aquí. És un rival molt intens, és un rival molt dur, molt agressiu, i això ens obligarà a estar al màxim. Bé, crec que necessitem recuperar la Mariona, tant de bo ja la tinguem per Lleida, i plantejar el partit des d'això, des de saber que és un partit important contra un rival de la zona, i competir-lo al màxim. Fora de casa costa molt guanyar en aquesta lliga. És que esperen recuperar una jugadora que estava lesionada? Sí, el cas de Nino Teixidor, que és la jugadora insígnia d'aquest equip, ja ho era la temporada passada, aquesta temporada també. Va tenir em van comentar un cop el divendres abans del partit aquest del Nou Congost de la setmana passada, i no va poder jugar, i esperen que aquesta setmana hi sigui, perquè tot i que no estigués molt bé en aquests primers partits en quant a anotació, és una jugadora troncal del columna vertebral d'aquest equip quan juga. Molt bé. Destaquem algun equip més. El Navàs juga també? El Navàs també juga, el CB Navàs Biscola de tercera set del grup CB, que jugaran aquesta 5a jornada a casa contra el Fribalca La Muela, dissabte a les 7 de la tarda. Un Fribalca La Muela que va penúltim amb només una victòria i 3 derrotes. El Navàs, recordem que va el líder en solitari del grup amb 4 victòries i 0 derrotes, ve de guanyar a la pista de l'Esparreguera, i en canvi el Fribalca La Muela ve de perdre a casa contra el quart, que és un dels equips també més fluixos en aquest inici de competició. Per tant, el Navàs que pot seguir sumant victòries. La Muela, Fribalca La Muela, l'equip rival, que això, què para, Saragossa? Em sona que sí. Ara ho mirem perquè m'ha semblat curiós el nom, cosa entre sumes als pobles i el patrocinador, a vegades passen aquestes coses. Mentrestant, t'explico que segueix el Manresa Club de Bàsquet, el Baxi Manresa U22, jugant. Acaba de començar l'últim quart i el marcador és favorable als bagencs, 67-62 davant un València Bàsquet. A veure si l'equip de Nacho Juan pot acabar de sumar una victòria, que seria la segona d'aquesta temporada. Dit això, t'explico, si vols, el que tenim amb l'actualitat futbolística d'aquest cap de setmana. Saps on està ubicat ja la Muela? Està ubicat, com deies tu, a Aragó, concretament a Saragossa. Molt bé, doncs fet aquest apunt geogràfic, t'explico que el futbol no para, juguen totes les categories, i comencem amb el Centre d'Esports Manresa, que a Tercera Federació visita el camp del Can Vidalet a Esplugues de Llobregat. Ho farà diumenge a les 12 del migdia, després de perdre entre setmana contra el Cardona a la Copa Catalunya. Els manresans són 6ens amb 14 punts, i els del Baix Llobregat es troben a la meitat de la taula amb 5 punts menys que els blanc i vermells, en una lliga on tot està molt ajustat. De fet, el líder, el Badalona, està només a 4 punts de
del Manresa, que està en 6ª posició, fora de la zona de play-off. A primera catalana tenim 2 derbis vegencs. El Gimnàstic de Manresa rep la visita del Joanenc i serà el diumenge a les 12 del migdia, i el Cardona rebrà la visita de la Pirinaica a 2:45 de la tarda. Veurem com li afecten la ressaca d'haver tingut aquest partit de Copa Catalunya entre setmana. Mentrestant, el Gimnàstic és el millor vegenc d'aquesta primera catalana, en tercera posició del grup 2, la Pirinaica és 11ª i 12è és el Cardona, fora de la zona de descens, mentre que en zona de perill hi tenim el Joanenc amb 14ª posició. A segona catalana juga el Sallent, que visita el camp de l'Alguaire amb l'objectiu de mantenir-se en els primers llocs de la classificació. Ho farà diumenge a les 4 de la tarda. Els sallentins són segons amb 12 punts i el conjunt lleidatà és 9è amb 4 punts menys. Dit això, ens queda repassar la tercera catalana, on tenim els partits següents. Jugaran dissabte a les 4 el Joanenc B, que rep la visita de l'Escola de Futbol de Viladecavalls. Una hora més tard, a les 5, jugaran l'Artés contra el Navarcles, i un duel de la part alta de la classificació, mentre que el següent partit ja serà a les 6, que és el Fruitosenc Sant Vicenç que comentàvem, i ja diumenge jugarà el Callús, que visita el camp de l'Aristoi a 2:15 del matí, i a la tarda el Sant Pau de Manresa visitarà el camp del Balsareny, i acabarà la jornada a la mateixa hora, a 2:45 de la tarda, el Súria, que rep la visita de l'Avià. La classificació, ara mateix estan amb 15 punts al capdamunt de tot el Navàs i el Fruitosenc. Els navasencs són líders per la diferència de gols. El tercer és amb 12 punts al Navarcles, empatat amb l'Artés, aquest duel que comentàvem que juguen l'un contra l'altre, seguits de la Guardiolenca, que també té aquests 12 punts, amb un menys hi ha l'Avià, i en 7ª posició trobem el Sant Vicenç amb 5 punts menys que el Fruitosenc, el rival d'aquest cap de setmana. El segueixen el Can Tries, el Callús, el Sant Pau de Manresa, l'Escola de Futbol Viladecavalls i el Balsareny tanquen la classificació, el Sant Salvador de Cercs, el Joanenc B, el Súria, i de cue continua l'Aristol Academy de Sabadell. I amb això tenim aquest repàs esportiu fet. No ens deixem res, crec, Pol. No ens deixem res. El Manresa 22, que encara juga, està ja a l'últim quart, queden 8 minuts, més 5 per l'equip de Nacho Juan, que, com dèiem, això s'estirarà l'últim minut. Sí, perquè la possessió és pel València Bàsquet, que ara intenta un triple, fallen, i el rebot és pel Manresa, que intenta sortir ràpid a pista contrària, però al final el balanç defensiu dels valencians ha estat bo, i sembla que ara hi ha una falta. I bé, veurem com acaba aquest desenllaç del partit. El que fem nosaltres ara, Pol, és anar a la tertúlia, a veure si ja tenim amb nosaltres el nostre tertulià d'avui, el Francesc Dalmau. Hola, Francesc, bona nit. Bona nit. Francesc, et volíem convidar avui per parlar una mica d'aquest futbol de casa nostra. Mira, comencem una mica parlant de la sorpresa de la setmana, no? Aquest Copa Catalunya, que el Cardona ha aconseguit eliminar el Centre d'Esports Manresa. No sé si ho veies tan sorpresa, tenint en compte que és un partit que sempre el petit es pren més en sèrio que no pas el conjunt més gran. Sí, evidentment, l'alineació que va oferir el Centre d'Esports Manresa en aquest enfrontament està molt lluny del que sol ser habitual en la competició de Lliga, no? Va fer una alineació amb molts suplents i fins i tot crec que amb algun juvenil. A partir d'aquí, tot i així, suposo que el resultat no deixa de ser una mica sorprenent, malgrat que el Cardona està fent una temporada una mica irregular a primera catalana, però bastant solvent, sobretot al seu camp, no? Un camp petit, unes condicions molt concretes, i bé, suposo que va aprofitar les seves armes i va estar molt més motivat que un Centre d'Esports Manresa, que jo crec que aquesta competició no la tenia gaire al cap, no? En general, però, la temporada del Centre d'Esports Manresa, què t'està semblant? Sembla que
tinc la sensació que tenen menys pressió que l'any passat, que s'havien marcat com molt clar aquest objectiu d'intentar lluitar per l'ascens. Aquest any han estat més d'anar al partit, no? amb Sergi Trullàs, i de moment estan en aquesta part alta de la classificació. Jo crec que estan una mica irregulars, sobretot a casa, no? Sí. Han ofert bastants partits, bastants resultats negatius, sortosament a fora de casa ho han solventat millor. Està oferint un futbol una mica més alegre, una mica més vistós que el de la temporada passada, però encara lluny d'això, de poder comptar amb que podran estar molt a la part alta, tenint en compte equips molt potents com són ara mateix i com està demostrant ja el propi Badalona. L'Hospitalet no tant, perquè també ha tingut algunes entrebancades, però també s'està parlant molt d'aquest projecte del Thiago i del Jordi Alba que volen portar l'equip quan abans millor a categories superiors. Però bé, és això que dius tu, de moment el Manresa no té poder aquella pressió que podia tenir la temporada passada, i si afina una mica més, sobretot a casa, doncs per què no? Pot com a mínim lluitar per una plaça del play-off, que no estaria tan lluny. Per això doncs, és evident que necessita sumar a casa en partits que ha tingut bastant al seu abast i que al final se li han escapat per petits detalls. Sí, no? Que potser han estat igual d'ajustats, no? Els partits de fora de casa que a casa, però s'han acabat escapant. Potser un bon símptoma és l'últim partit contra l'Europa, que vam veure un equip més ordenat, diguéssim, que no pas en els partits anteriors, sobretot en defensa. Sí, jo crec que tot i així encara ha de donar un pas més a aquest equip, no? Hi ha jugadors, no sé, més interessants poder que fins i tot la temporada passada, però que no acaben també hi ha hagut moltes lesions, sí. Momó, el davanter, Montero, vull dir, són jugadors que s'hi comptava molt, i bueno, falta una mica donar-li un pas, o sigui, un passet més, no? Suposo que també costa amb un equip pràcticament o absolutament nou, en el que destaca un dels pocs jugadors que s'han quedat de la temporada passada, com és Moja. Sí, Moja és un dels referents, i just ara anava a parlar, no, d'aquestes dues lesions que hem conegut aquesta setmana després del partit contra l'Europa. David Momo, que era un dels referents també en atac, i sobretot Montero, el jugador cedit pel filial del Girona, que tindran baixes d'uns mesos, sobretot Montero, que es pot allargar fins a mig any aquesta lesió. I en el cas de Montmoguer fa molts dies que no juga, vull dir que sí. ja arrossega un bon seguiment de partits que no ha pogut estar al terreny de joc. Veurem com retoca Sergi Trullàs aquesta alineació pel partit d'aquest cap de setmana a Can Vidalet, que tampoc és un camp fàcil on anar a jugar. Encadena un segon partit a fora de casa. Veurem que de moment estan sortint els resultats, si aconsegueixen sumar algun punt fora de casa. Et volia preguntar també, Francesc, pels equips d'aquesta primera catalana. Has parlat una mica del Cardona, no? Que sembla que s'està fent fort a casa, però que li costa. En general, potser el que sorprèn més és veure la Pirinaica tan avall. No sé si creus que tot el clima que hi ha hagut abans de començar la temporada, amb el tema de l'ascens que no ha acabat sent aquest ascens administratiu, ha pogut afectar l'equip. Sí, suposo que això ha afectat o ha despistat una mica, no?, el que seria la part més esportiva de la temporada. I també és cert que moltes vegades passa, no?, que quan fas una gran temporada, la següent fins i tot teòricament millores l'equip, fas alguna incorporació interessant per encara donar més qualitat a la plantilla, i costa arrencar, no? És el que jo crec que li està costant a la Pirinaica. La Pirinaica està jugant amb els equips que deixa el joanenc i no està fent els mateixos resultats, però pràcticament. Per tant, vol dir que el joanenc està en una part molt baixa de la categoria, li està costant molt perquè té un equip molt jove,
en què també falten algunes peces importants, sobretot al davant, no? Que un jugador que havien fitxat de la Sabadellenca doncs es va trencar els creuats i no ha pogut ni debutar, un altre jugador que venia del Castellà al mig del camp, doncs una mica el mateix, però el Pirinai, que precisament, a part del central que els va marxar al Cerdanyola, han estat incorporacions per millorar teòricament l'equip, no? I han mantingut bona part del nucli de la temporada passada, amb Romans Carrillo també l'entrenador. Pot ser que els hi tenen una mica la matrícula presa, no? Que saben que la Pirinaica és un d'aquests equips que s'ha d'anar al 100%, i això també ho saben els rivals, no? Que si no vas al 100% segurament et costarà més competir contra la Pirinaica. Potser l'any passat va tenir aquest efecte més sorpresa, sobretot perquè també va començar malament la temporada l'equip de Carrillo. A veure si en aquest tram pot començar a aixecar el vol i agafar alguns punts que l'acostin en aquesta zona alta, on sí que hi trobem el Gimnàstic de Manresa, que era un equip pensat també per estar allà. Sí, el Gimnàstic s'hi comptava, es compta també amb l'Igualada. Poder, a diferència de la temporada passada, que el Martinenc es va distanciar molt aviat i equips també com el Júpiter es van situar molt bé des del començament, aquest any sembla que tot és més igualat, no hi ha uns equips massa favorits. Jo crec que el Gimnàstic, l'Igualada, jo crec que la Pirinaica, quan millori una mica el seu rendiment, sobretot a casa, on ha deixat escapar molts punts, jo crec que són equips que podran estar a la part alta. El Fingerlin, bueno, també ha començat molt bé, està molt animat, però aquesta setmana ja va perdre. Jo crec que tampoc serà un equip allò que ho guanyi tot i, per tant, hi haurà molta disputa. La curiositat és que aquest cap de setmana els 4 equips de casa nostra s'enfronten entre ells. Hi ha un Gimnàstic Joanenc i un Cardona Pirinaica, no? Ho explicàvem fa uns moments, no? Que hi ha aquest doble derbi en aquesta categoria entre els equips de Manresa contra els altres equips que són de la comarca del Bages. Dilluns explicarem què fan els diferents equips de la comarca, i et volia preguntar també per l'únic equip que tenim a segona catalana, que és aquest Sallent, que ha començat bé la temporada. No sé si estava a les quinieles que l'equip fos allà en aquest grup de Lleida. Bueno, va sobtar una mica, no?, que se situessin en aquest, no sé si va ser petició seva o que realment els van incloure en aquest grup. Jo diria que devia ser petició seva perquè, aviam, un equip de la comarca del Bages normalment els situen en el grup 4 juntament amb Vic, Berguedà i Osona, Berguedà i algun Vallès. No sé, bueno, sempre diuen que el grup 5, ja ho dèiem l'any passat amb el tema del Cardona, que és un grup teòricament més fàcil. Això llavors a l'hora de la veritat s'ha de demostrar, no? Bueno, pot tenir les seves opcions tenint en compte això, no? Que pot ser un grup una mica més assequible a nivell de qualitat dels equips, no? Bueno, a veure fins on arriba, no, aquest bon inici de temporada. Jugaran diumenge a les 4 de la tarda, ho fan fora de casa al camp de l'Alguaire, i els sallentins són segons amb 12 punts, els mateixos que el líder, i és veritat que de moment encara en poques jornades està tot molt allà, el conjunt lleidatà, l'Alguaire és novè a només 4 punts, o sigui, veurem el Sallent, que sobretot s'ha fet fort a casa, com li va aquest partit a domicili aquest cap de setmana. I bé, nosaltres per acabar de fer aquest repàs, no sé, Francesc, si segueixes algun equip de tercera catalana. Bueno, seguir directament no, però bueno, estic una mica al cas de com va, no? Sembla que el Navàs pot ser una opció, el Fruitosenc també aquesta vegada hauria també de donar una mica el pas definitiu. L'Avià suposo que a tard o d'hora se situaria per allà les posicions capdavanteres, i algun equip que no contem ara que també s'hi podria posar, no? És una categoria tampoc és fàcil, també hi ha molta igualtat com en totes les categories, i a veure si aquests equips, bueno, el Navàs pròpiament doncs ve del descens, l'Avià també,
i quan baixes de categoria a vegades doncs, bueno, costa molt d'estar al capdavant, però són equips que segurament que la seva situació us permetrà poder optar a lluitar com a mínim per les places d'ascens. Doncs abans d'acabar volia parlar amb tu de futbol sala perquè ens sobta, no?, el que està passant aquesta temporada amb el Covisa Manresa, que porta 0-7 en aquesta jornada. Ja hi ha hagut canvi d'entrenador i tot i així no arriben les victòries. Què està passant al Pujolet? Bueno, és una mica inexplicable, no? Teòricament es va fer una renovació important de l'equip perquè la temporada passada doncs, potser el que s'esperava o que era l'objectiu de fer el play-off com l'anterior, no? Com que l'equip havia quedat campió, doncs poder-ho repetir la temporada passada, no es va donar. La Junta li va semblar doncs, que s'havia de renovar una mica l'equip perquè ja estava una mica acomodat els jugadors, però això no ha sortit bé. L'equip, jo he vist els partits del Pujolet, els he vist tots, i realment jo crec que falta qualitat, no? Independentment de si l'entrenador pot ser millor, pitjor o regular, jo crec que ha faltat una mica de qualitat. Tot i així, ha competit amb tots els equips. Sí, o sigui... El Mataró va estar a punt de donar la sorpresa, no? El que ja va ser espectacular va ser aquest cap de setmana passat, el dissabte, una derrota amb un equip que jo crec que estarà lluitant per mantenir-se, però amb moltes dificultats, com és el Lleida, no? El Manresa guanyava, faltaven 20 i pocs segons, 2-1, i va acabar perdent 2-4. Sí, en l'últim minut 3 gols, no? 3 gols en 20 segons és bastant... Sí que es van donar situacions molt concretes, perquè l'empat a 2 és amb superioritat visitant per una expulsió de Jordi Sánchez del Manresa, i clar, 5 contra 3, perquè ells van seguir jugant de 5, doncs van tenir l'opció de fer l'empat, no? El 2-3 és una altra jugada desgraciada en què el Manresa es treu de centre i un jugador del Manresa se la juga pràcticament d'últim, li roben la pilota i fan el 2-3, i aquí pràcticament s'acaba el partit perquè ja quedaven, diria que poc més de 10 segons, i tot i així en l'últim segon encara tornen a robar i encara fan el quart, no? Que llavors ja va ser el 9 a març, no? Sí, una cosa que, bueno, que en una situació normal doncs pot passar, perquè aviam, els partits fins que no s'acaben, però clar, era després de 6 derrotes, perdre d'aquesta manera jo crec que és un cop dur de cara al futur d'aquest equip. Clar, és que era una situació, no?, que amb aquesta, que arrossegues de la dinàmica, no?, de que veus que et costa guanyar, et sembla que ho tens a tocar, se t'empaten al final, no?, i se t'acaba escapant al partit d'una manera bastant difícil d'explicar. Que tothom donava per fet que es guanyaria, perquè, aviam, no ens enganyem, la gent del mundillo sap que el Lleida serà un equip fluix, un equip que estarà a baix a la classificació, i que per tant si no guanyes aquests ja, vull dir, ara et presentaves aquí després de 7 partits en 3 punts, doncs bueno, és una mica una situació delicada, però bueno, tens 3 punts, ara no estàs tan lluny de la salvació, és que ara estàs a 9 punts ja de la salvació, són 3 partits. Sí. 3 partits, i no n'has guanyat cap dels primers 7, i ara vas al Pilar, que és una pista super complicada, a València, amb la baixa de Pis, crec de Santa també, després et ve el Palma, que és un equip que aquest any s'ha reforçat molt, vull dir, clar, ja se't complica molt tot, eh? On vas a fitxar ara, els jugadors nous, no? De la teva categoria, del teu grup no pots fitxar. Has de fitxar o d'una categoria superior o d'una categoria inferior. Aquí et vindrà ara aquí amb un equip que està amb 0 punts, amb una situació... No sé, realment és una situació molt delicada, no serà fàcil de poder-ho solventar, això. Veurem què passa. Aquest cap de setmana juguen demà a 1:15 de la tarda, com dèiem, contra el Pilar, a veure si aconsegueix sumar almenys el primer punt en aquesta situació complicada del Covisa Manresa. Francesc, nosaltres anem encarant la recta final del programa. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres a l'Esport i Punt. Vosaltres, a disposar.
Doncs molt bé, passen 3 minuts de 3:15 del vespre. Pol, ha acabat el partit al Nou Congost? Queden, crec que 2 possessions, s'ha quedat el Manresa 10 segons, de fet, triple fallat del Manresa, i això que s'escaparà, rebot ofensiu, -4, triple de Jan Pomerola, triple, -1, falten 3 segons, i tens mort de València, -1, falta 3.3 segons. Doncs seguirem aquest final, molt complicat, això, 3 segons de possessió, -1 punt, però bé, ara escoltàvem, no?, que en el futbol sala, que encara és més complicat, en 20 segons van fer 3 gols l'altre dia. A veure què passa en aquest final del partit. De moment, temps mort al Nou Congost. No sé si podem repassar algun jugador destacat d'aquesta segona part, no sé si ho has pogut anar seguint. Sí, ho he pogut anar seguint, i molta sang freda del València en aquest final de partit, perquè ja dèiem que se serien per petits detalls, i el seu atac ha sigut quasi perfecte, combinant molt bé la pilota, matant el Manresa des del triple, també amb el seu jugador, amb el seu pivot molt més gros que el del Manresa, en aquest cas era Saló, no juga a Berse, no sé bé per què, perquè aquest emparellament ha sigut molt decisiu del Manresa. Els 20 punts de Jan Pomerola, amb aquest triple que ha ficat a la darrera jugada, i 20 punts i 7 rebots, el jugador més destacat. El més destacat d'aquest Manresa, no?, que veig que és el que té també una millor valoració, juntament amb Sánchez, que té un 17 de valoració i 13 punts anotats, i també tenim a Montconill, no?, que ha fet 10 punts. Tot i així, el que comentàvem, no?, potser els jugadors que ens han fet més mal és aquest Viguer, no?, el número 9, que és des del triple, el jugador ha estat més encertat. De fet, ha fet 4 triples dels 6 que ha fet el seu equip. Mira, falta del Manresa, la piten a baix, per tant seran 2 tirs lliures en teoria, que es posaria, si els fica amb més 3, però bé. Però queda un segon, ja, de partit. Sí, crec que serà molt complicat. Sí, la falta és just abans que aixequi el braç, no?, el jugador del València Bàsquet, i res, veiem que queda això, 1 segon com a 6, el primer tir lliure entra, 2 punts a dalt València Bàsquet, em sembla que això s'escaparà. Sí, la feia d'espassament i no entra el tir, -2. Derrota del Manresa. Sí, ha tirat a fallar aquí el tir lliure perquè hi hagi menys temps de... han jugat amb picardia. Amb picardia, molta picardia. Sí, per no dir una altra cosa. Molt bé, doncs s'escapa aquesta victòria del Nou Congost, victòria pel València Bàsquet, aquest filial, i bé, no sé si vols destacar alguna cosa més del partit, Pol? Bé, és una llàstima perquè l'equip ha jugat veritablement bé, ha dominat, sobretot en el primer quart, després del segon quart una mica superior a València, el tercer superior, sí que al final ha semblat que li faltava corda, i en canvi el València seguia a pinyó, sobretot fent molt mal des del triple, al final 11 triples del Manresa, és a dir, 4 només en la segona part, s'ha quedat una mica curt amb un València que té jugadors de molt nivell, i tot i que és un rival d'aquesta lligueta a mitja taula, ni dels de dalt ni dels de baix, doncs ara anava a mirar la classificació. Recordem que la Lliga 1 està dividida en dos grups. El grup A, que és el més potent, on hi ha el Baxi Manresa, ara mateix queda amb 4 partits, té una victòria al Baxi Manresa. El València Bàsquet, que és el rival, suma la seva segona victòria, empataria amb Casademont Saragossa, i també hi ha ara mateix un partit entre el Barça Atlètic i el Real Madrid, que sembla que s'estirien jugant aquest liderat. Recordem que el Barça té una derrota, el Madrid encara no en té cap, i el partit que no... anem a veure com va, no sé si ho tens a mà. Em sembla que ja ha acabat. Doncs ha acabat amb victòria del Barça, no? Victòria del Barça 81-73, per tant, primera derrota del Madrid a aquesta Lliga, el Barça que també es posa amb 3 victòries i una derrota. I ara pendents de què faci el Canàries, el Tenerife, aquest cap de setmana, que es pot posar líder d'aquest grup de la Lliga U22, que de moment encara no coneix la derrota, i el Casademont Saragossa, que també està amb 2 victòries en 3 partits, pot sumar.
el Manresa encara té 2 equips per sota, però la classificació, que són Unicaja i Joventut de Badalona, que no han guanyat. Així és, bé, seran els pròxims rivals, però primer hem d'anar a tenir a Canàries, com hem dit, amb aquest equip que segurament, si guanya contra la Penya, que té moltes opcions, serà el líder solitari i invicte, per tant serà una sortida més agafant avió i tot el que comporta anar fins a les Canàries, per tant molt complicat. En teoria la Penya, tot i que estigui en Camp Victòria, és un rival que vam veure l'altre dia a l'Olímpic, que és molt igual al Baxi, i està per veure com és aquest Unicaja de Màlaga, que també d'Omen li està costant molt, i perd a casa del Saragossa per 15 punts ja. Sí, exacte, ara t'anava a mencionar que estaven jugant Unicaja i Saragossa. Canvia bastant, no?, el potencial dels equips de base, veig, que respecte als equips de la Lliga Endesa, Lliga CB, que clar, ara dèiem, València Bàsquet i Manresa estan igualats, Unicaja també està a la part baixa. En canvi, veus que a part de Barça i Madrid, els que estan a dalt són Saragossa i el Tenerife, que aquest encara... Sí, això va una mica depenent, també es diu sempre que la Penya és el bressol del bàsquet i ara mateix tenen bons jugadors. És que agrupar és molt complicat, però no guanyen cap partit, vull dir, el Barça i el Madrid sempre estaran allà, el Tenerife tenen un Dylan Bordon excels i també això ajuda molt. El Baxi no està comptant ni Jan Fernández ni, recordem, un Max Gaspar, que podia estar jugant a l'U22 com ho fan altres jugadors amb el Madrid, amb el Barça, jugadors que ja juguen a Lliga, per tant, hi ha aquests 2 jugadors que podien sumar molt. Doncs, Pol, nosaltres tancarem avui aquí a l'Esport i Punt. Queden uns minuts per les 9 del vespre. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. A tu. Doncs això, quan falten 5 minuts per les 9 del vespre, us recordem que aquest magazín esportiu compta amb el suport de l'Ajuntament de Sant Fruitós de Bages i la producció és d'Ona Bages, la cooperativa de ràdios locals de la comarca. Si us interessen els nostres continguts, ens trobareu a onabages.cat, als canals de l'Esport i Punt, a Twitter, a YouTube i a Twitch, així com a l'Instagram de la Central OB i als comptes de Ràdio Sant Fruitós. Els ha parlat Jordi Gibert. Gràcies per seguir-nos un dia més i també agrair la feina a l'Albert Davins, al control tècnic. I ja ho sabeu, ens retrobem a partir de dilluns a 2:15 de la tarda. Salut i esport.